la introducció i efectivament parlarem d'entropia perquè bàsicament tots els seminaris que he assistit, que no han sigut tots, però han sigut uns quants, tots parlaven d'energia i cap parlava d'entropia i com que estan íntimament relacionats, de vegades val la pena fer una aturada per veure realment què és i com funciona el tema de l'entropia. Bé, per començar, no passa les transparències. Un moment. Ara. Per començar, bueno, tinc aquí la llista d'agraïments de tota la gent que hi ha treballat. Bàsicament són estudiants de final de carrera i la doctora Victoria Julia Ovejas, que va fer la tesi amb el tema d'aquest d'entropia en bateries. I bé, gràcies a ells, doncs, diguéssim, el tema aquest ha anat evolucionant. Aleshores, d'on ve el tema, d'on sorgeix la meva recerca en aquest tema? Doncs, bàsicament, cap a l'any 2006 vam posar a treballar amb bateries i en com trobar un mètode per avaluar com les bateries envelleixen. Bateries, suposo que tots més o menys en sou usuaris, no sé si investigadors, però com a mínim usuaris, i aleshores, bé, tenen un temps de vida finit, ja que es van degradant a mesura que es van fent servir i en funció, sobretot, de com es fan servir, doncs es degraden més de pressa o menys de pressa. Aleshores, una cosa que és important de saber és poder predir l'envelliment de les bateries, és a dir, com envelliran al llarg del temps. I això és important tant per seguretat, és a dir, perquè les bateries són sistemes que emmagatzemen energia i eventualment poden explotar, i segur que heu vist per les notícies casos de gent que li ha explotat el mòbil, el cotxe, la tablet, infinitat de sistemes que funcionen amb bateries, i també per la seva fiabilitat, és a dir, per saber exactament com i quan la bateria ens durarà i ens operarà. I aleshores, el paràmetre que caracteritza això en bateries és el que es coneix com a estat de salut, que és l'SOH, State of Health en anglès. Sí? I el problema, hi ha un munt de gent treballant al món en l'envelliment de bateries, un munt de gent, però diguéssim que encara ningú, cap grup, ha trobat la manera òptima de resoldre el problema de com mesurar l'envelliment de les bateries. Bàsicament perquè les bateries us permeten que mesureu d'elles la tensió que us donen, el corrent i eventualment la impedància. I tot això són mesures externes i no permeten discriminar exactament què està passant dins la bateria, que és justament el que nosaltres volem saber. Sí, aleshores, el que hem fet nosaltres és buscar noves perspectives de la bateria per veure com mesurar l'envelliment, el seu envelliment i la seva degradació al llarg del temps. D'acord? Aleshores, per què entropia? És a dir, tot suposo que l'heu estudiat, la coneixeu, sabeu com funciona. Aquí la qüestió és com l'apliquem, sí? És a dir, com aconseguim aplicar l'entropia a tots els nostres sistemes. Schrödinger, l'any 1944, ja va dir que l'entropia no era pas un concepte difós, sinó que era una cosa molt clara que es podia mesurar, talment com es mesura la longitud, la temperatura o la calor d'un sistema. Això ho va dir l'any 1944, doncs bé, molts sistemes de mesura d'entropia al mercat no existeixen. Per què? Bueno, és una cosa que encara realment no tinc molt clara perquè no existeixen, però realment no existeixen. I l'any 2008, en un llibre de Understanding Non-Equilibrium Thermodynamics de professor Lebon i David Jou de l'Autònoma, en una frase dins del seu llibre podeu llegir que la generació d'entropia és un paràmetre important en enginyeria perquè el producte de la temperatura per la generació d'entropia, aquesta sigma S ens anirà sortint i és la generació d'entropia, és una mesura de la degradació o dissipació de l'energia en motors i la seva minimització podria ser útil per potenciar la seva eficiència. Això ho diu un llibre de termodinàmica teòrica. De fet, si parleu amb els autors, molt clar de com pot fer-se, tampoc no ho tenen, però la idea diguéssim que hi és i nosaltres bàsicament el que hem fet ha sigut avaluar justament quina és la importància d'aquest producte de T sigma S en l'eficiència i en la degradació de sistemes, que és justament el que us intentaré presentar. I aleshores, doncs, si Schrödinger i la termodinàmica teòrica diu que es pot fer, doncs per què no fer-ho? Per què no aplicar l'entropia
a sistemes de mesura d'eficiència i de degradació. Bé, doncs l'índex de la presentació bàsicament serà una mica d'introducció a conceptes bàsics de manera molt, molt somera i després aplicacions a casos més pràctics, sobretot d'electrònica, bàsicament perquè és on estic, el departament d'electrònica és on estic jo i és el que més hem treballat generalment, com són resistències, condensadors i LEDs, que són sistemes ben coneguts per tothom. I després entrarem a les bateries, que sí que són una mica més complexes, però que bàsicament es comporten de la mateixa manera. I finalment, algun sensor per poder mesurar entropia, ja que no n'hi ha al mercat, doncs com a mínim saber que ho podeu fer vosaltres tranquil·lament, sense massa complicació i sense massa despesa econòmica. Bé, quan nosaltres tenim un sistema, li apliquen les lleis de la termodinàmica. La primera llei de la termodinàmica és clara, l'energia es conserva. Aleshores, qualsevol transformació d'entropia, qualsevol transformació que tingueu en un sistema energètic, doncs tindrà la mateixa energia a l'inici que al final. A vegades faig broma pensant que si l'energia sempre es conserva i sempre és la mateixa, per què té cap d'interès si sempre hi ha el mateix, no? Doncs la gràcia està en que l'energia, l'estat inicial i l'estat final, es transforma. Sí? I justament el que caracteritza aquests processos de transformació és justament la segona llei de la termodinàmica, que ens indica, que ens descriu quina és la qualitat de l'energia i com evoluciona un sistema des d'un estat inicial a un estat final amb una transformació que a nosaltres interessa per aconseguir el treball que volem descriure en un sistema. Doncs la magnitud que descriu la segona llei és justament l'entropia, que és una magnitud física tan fonamental i universal com l'energia, si no més. Al més no hi entrarem, però podeu trobar entropia en altres camps més enllà del que és purament els sistemes energètics. Aleshores, breument, com descriu l'entropia que tenim en un sistema? Bàsicament, primer el que cal conèixer és en quin estat està el sistema. Generalment, quan parlem de termodinàmica de no equilibri, tenim sistemes que no estan en equilibri, és a dir, que hi ha algun tipus de flux i de gradient a dins d'ells. I això el que farem serà nosaltres precisament estudiar aquests processos. De manera que tenim la DS, aquesta és la variació d'entropia que té qualsevol cos, i aleshores aquest diferencial DS generalment es separa en dos termes. La DES és l'intercanvi d'entropia que té el cos amb l'exterior. Aquest intercanvi pot ser positiu o negatiu, és a dir, pot absorbir entropia a l'exterior o pot cedir entropia a l'exterior. I la DIS és justament el terme de producció d'entropia. I aquest terme és el que la segona llei ens diu que sempre és més gran que zero. És a dir, l'entropia que es generarà sempre serà positiva. D'acord? Aleshores, fixeu-vos que aquí, més enllà del que és la termodinàmica clàssica o tradicional, tenim una igualtat. És a dir, no tenim una desigualtat en què l'entropia és més gran que zero, sinó que tenim una igualtat. Bàsicament això és perquè a l'entropia clàssica el que definim és la DES i aquí tenim en compte com es comporta la generació d'entropia. Sí? Bé, doncs aquesta variació d'entropia d'un cos la podem descriure amb equacions matemàtiques de continuïtat, que són les equacions típiques que trobem per qualsevol altra magnitud. La variació d'entropia respecte al temps serà el terme, el flux a través de les parets del sistema, que serà la DS, i després el terme de generació sigma S, que és el que us he comentat abans del llibre del David Jou, que serà el terme aquest DIS. Sí? La notació depèn de quin llibre consulteu, perquè bàsicament en funció de l'autor fa servir una notació o una altra. És més la notació de termodinàmica de no equilibri i generalment és la notació dels llibres del Prigogin, que va ser Premi Nobel, que va ser qui va introduir tota la termodinàmica de no equilibri. Bé, doncs sabem que l'entropia d'un cos es separa en dos termes, el terme d'intercanvi i el terme de generació. El que veurem al llarg de la presentació serà com caracteritzar i com mesurar aquests dos termes en diferents casos. Abans, però, comentar-vos la importància que té considerar la segona llei, bàsicament perquè si s'obvia pot donar problemes en la interpretació de resultats de sistemes energètics. És molt freqüent parlar de producció d'entropia, sobretot en renovables. És un
producció d'energia, o sigui, producció d'energia, però cal anar amb cura. Com diu el primer principi, l'energia no es produeix, senzillament es conserva i es transforma. Per tant, quan nosaltres parlem de producció d'energia, cal tenir ben clar que el que fem és transformar l'energia d'un estat a energia en un altre estat. Sí? Perquè si no, després això porta llocs a malinterpretacions. Per exemple, ara està molt de moda parlar d'economia circular. Sí? De models econòmics n'hi ha molts, però clar, quan parleu d'economia circular cal anar amb cura en diverses coses. Aquí teniu un esquema d'un model econòmic, en particular del model d'economia ecològica. El que us diu l'economia ecològica és diu que en el sistema econòmic, que és aquest requadre en taronja, perquè l'economia funcioni, necessiteu entrada d'energia, principalment solar, de matèria, que són els recursos materials, i altres tipus d'energia. Amb això fem anar tot el sistema energètic i econòmic i obtenim uns productes que són, diguéssim, totes les manufactures socials que puguem obtenir, una energia que pot ser en forma de treball o en forma residual i després molta calor. Molta calor fruit de totes les transformacions d'energia produïdes dintre del sistema econòmic. L'economia circular el que diu és que el que promou és el reciclatge. Però aquí hi ha que anar amb cura, perquè el que promou és el reciclatge de materials. Sí? L'energia, i aquí és on aplica la segona llei, no es pot recuperar i sempre quedarà en forma de calor. Per això podeu trobar alguna cita d'economia ecològica, que bàsicament és l'economia que inclou tots els sistemes termodinàmics, Martínez Alier diu que l'economia no és circular, sinó que és entròpica. Sí? Aleshores, cal tenir en compte els diferents conceptes per no tenir confusions després en la gestió dels resultats que puguem obtenir. D'acord? Entrant ja més en matèria, d'on s'ha utilitzat l'entropia per mesurar l'envelliment, bàsicament els primers resultats s'han aplicat sempre a sistemes mecànics. Sistemes mecànics, quan apliqueu forces mecàniques a sistemes i a materials, sobretot, poden aparèixer molts defectes dintre dels sistemes mecànics, des de dislocacions, a defectes puntuals, molts tipus de defectes. Sí? I aquests sistemes, bàsicament, els han estudiat tres grans grups, el grup de Semal Bassan a la Universitat de Buffalo, de Mohammad Modarres a la Universitat de Maryland i de Michael Consari a la Universitat de Louisiana State University, tots dels Estats Units, sí, i han caracteritzat bàsicament l'envelliment mitjançant la producció d'entropia, El que nosaltres farem serà una mica més enllà dels sistemes mecànics i estudiar els sistemes elèctrics. En particular, de resistències de condensadors i de LEDs, i veurem per què. Després, per què necessitem estudiar aquests sistemes. Bé, què és una resistència elèctrica? Aquí tenim un esquema d'una resistència elèctrica d'un quart de watt, que es fan servir sistemes electrònics dels primers quadrimestres de la carrera dels graus d'aquí a l'EBE. Per aquesta resistència hi podem fer circular un corrent, i que haurà una diferència de tensió. Aleshores, tota la resistència de tensió que acaba en aquesta resistència es converteix en calor per efecte Joule. Sí? Això està molt ben estudiat. És a dir, circula corrent per aquí, es dissipa calor degut a la diferència de tensió i produïm una generació d'entropia associada a la calor Joule, sí? A la resistència pel corrent al quadrat que circula a través de la resistència. Bé, això és un procés irreversible, és a dir, estem dissipant energia elèctrica en energia tèrmica. Aquí ja tenim una transformació que degrada l'energia elèctrica, que és energia d'alta qualitat, en energia tèrmica, que és energia amb més baixa qualitat. Però aquí fixeu-vos que estem fent una suposició que generalment no expliquem a la gent quan estem treballant amb resistències, i és que la resistència és ideal. Sí, la resistència, tota l'energia que entra, es dissipa en forma de calor. A la pràctica, i això ho sabreu si feu servir equips electrònics, els sistemes electrònics es degraden en el temps i eventualment heu de canviar algun dels components perquè s'ha fet malbé. Ja no cal parlar d'obsolescència programada. Generalment, els components es degraden per si mateixos.
Aleshores, quan aquesta resistència es degrada, la pregunta que ens podem fer és què li passarà amb aquesta resistència? I si parleu amb enginyers electrònics, us podran dir que la resistència, quan es degrada, li poden passar diverses coses. Una, que la seva resistència disminueixi i acabi quedant en curtcircuit, o bé que la seva resistència augmenti i acabi quedant en circuit obert. Aquestes dues coses poden passar, certament, però el que sí que és cert és que tots els casos que us acabo de comentar són processos irreversibles. Aleshores, si són processos irreversibles, és a dir, que quan la resistència es fa malbé no tornarà a ser nova com era inicialment, aleshores, necessàriament, pel que diu la termodinàmica, els hem de poder descriure amb una producció d'entropia. Doncs bé, el que farem ara serà presentar els resultats de l'avaluació de com es genera entropia quan la resistència es degrada. I el que vam fer va ser, bàsicament, tests accelerats de degradació de resistències. Tests accelerats vol dir que si aquesta resistència suporta aquesta resistència o aquestes resistències típiques poden suportar un quart de watt, és a dir, hi pot caure una tensió i un corrent tal que la potència que dissipi no superi un quart de watt, nosaltres els hi vam injectar de l'ordre de 4 o 6 watts. I d'aquesta manera es degradaven prou de pressa per veure com es cremaven en pocs segons o en pocs minuts. Sí? El problema d'estudiar degradació, bàsicament, és que degradar sistemes consumeix molt de temps. I aleshores el que es fa normalment és extremar les condicions de funcionament per tal que es degradi més de pressa. Bé, doncs aquí teniu els resultats de què passa quan injecteu una potència de 6 watts, que la resistència peta en 40 segons. La seva temperatura augmenta al llarg del temps, es va escalfant, i podem estudiar la producció d'entropia, com la tensió pel corrent dividit per la temperatura, i veiem també que va evolucionant. Sí? I això ho podem comparar amb l'evolució de la resistència. La resistència va disminuint a mesura que va dissipant energia fins que arriba un moment que es curtcircuita, sí? I que passa pràcticament a zero, i aleshores és quan es crema la resistència, surt fum i és tot molt espectacular. D'acord? Aquí teniu la comparativa entre la resistència i la producció d'entropia. El que passa és que aquesta producció d'entropia inclou tota la transformació d'energia que li arriba a la resistència, tant la d'envelliment com la de la tèrmica, que està ben estudiada. I el que volem fer nosaltres és discriminar quina respon a cadascun dels dos termes. Quina respon a la degradació intrínseca i quina respon a la degradació de l'energia. Sí? Tenim dos tipus de degradació. Degradació d'energia i degradació de material. Bé, el que fan els estudis clàssics de breakdown o de degradació de materials, bàsicament és avaluar quant de temps triguen a fallar els sistemes, i això és una branca de l'enginyeria com és la reliability o la fiabilitat, i aleshores representen la potència que injectem a la resistència i el temps que triguen a fallar. Sí? Aquest TS és el temps que triguen a fallar. Aleshores, amb tests accelerats s'estudia quina potència dissipen, quan triguen a fallar, i després es projecta cap a la potència nominal de la resistència, que en el nostre cas és un quart de watt, sí? I sabrem quant de temps ens durarà d'acord amb aquestes projeccions de l'energia. Però fixeu-vos que aquesta potència és la potència que nosaltres estem injectant al sistema. Sí? De manera que tenim en compte tant la calor com la degradació del material. I això és el que es fa, diguéssim, típicament amb l'estudi de fiabilitat de materials. El que nosaltres vam fer, i aquesta és la idea nova que hem aportat en aquest tema, és representar la potència en funció de la temperatura. Aleshores, si representem la potència en funció de la temperatura, sí, fixeu-vos que potència partit per temperatura bàsicament és entropia. Sí? Potència, calor, partit per temperatura és entropia, i potència, que és la derivada de la calor respecte al temps, serà la generació d'entropia. Aleshores, fixeu-vos què veiem aquí. Aquí veiem que aquestes corbes, aquests punts, són pràcticament horitzontals, i de fet serien horitzontals si només tinguéssim efecte Joule. Sí? Però tenim un petit creixement, sí? Que nosaltres, en l'equació que us he dit abans
del terme de la variació d'entropia d'un cos és l'intercanvi amb l'exterior més la que es produeix, nosaltres hem representat, hem fet la hipòtesi de que l'entropia que es genera tindrà dues components. Una, l'associada a l'efecte Joule, sí, l'entropia tèrmica, i l'altra l'associada a la degradació. Aleshores, quanta entropia podem produir nosaltres quan injectem energia en una resistència? Doncs podem produir la tensió que ens hi cau pel corrent que ens hi circula dividit per la temperatura. I aquesta entropia que estem produint, en què l'invertim? L'invertim en efecte Joule, sí, que és la calor que se'n va cap enfora, més en un terme que ens modelitzarà la degradació. Si d'aquí aïllem, multipliquem tot per T, ens quedarà la potència injectada, és la columna aquesta, l'ordenada d'origen, que serà la calor que estem dissipant per efecte Joule, que fixeu-vos que és propera als 6 watts que us estava dient abans, i després el pendent, i aquesta és la gràcia de tot, el pendent d'aquesta recta, que és petit, sí, serà la producció d'entropia interna que associarem a la degradació del material. I si ens representem aquests pendents en funció del temps de fallada del sistema, veurem que a mesura que augmenta la generació d'entropia dins del sistema, a mesura que augmenta, el temps de fallada disminueix. Sí? El temps de fallada disminueix, és a dir, que cada cop falla més de pressa, la qual cosa és completament lògica. Com més entropia produeixi, més ràpid fallarà. Sí? D'aquesta manera, i per extensió, el que s'acaba deduint d'aquesta corba és que els materials tenen un llindar d'entropia màxima que poden assumir. Sí? Un cop se supera aquest llindar, diguéssim que el sistema fa fallida. D'acord? Bé, això és pel sistema elèctric més senzill. Després vam passar a aplicar-ho a condensadors. Vam fer el mateix test accelerat per condensadors electrolítics. Aleshores, si ho treballem allà amb condensadors electrolítics i els heu connectat de mala manera, els heu connectat amb la polaritat invertida, els condensadors electrolítics tenen polaritat, si els connecteu amb la polaritat invertida, tenen tendència a explotar. Bé, nosaltres no els vam connectar amb la polaritat invertida, però sí que els vam fer treballar amb les condicions elèctriques molt extremes, per així accelerar l'envelliment. Aquí teniu la representació de què passava quan condensadors que podien suportar fins a 6 volts l'injectaven 20, 25, 30, 35 volts. Sí? La tensió, podeu veure el perfil de tensió, els perfils de corrent tendeixen a disminuir, la temperatura tendeix a augmentar significativament. Fixeu-vos que varia des de 300 graus fins a 400 graus, pràcticament, o més de 400. I aleshores, d'aquesta manera, podríem representar també la generació d'entropia del cos. Sí? La relació entre la potència injectada a partir per la temperatura ens donaria la generació d'entropia que s'estava produint dins del condensador. I a part, també, en aquest cas d'aquí, veiem que la capacitat va disminuint en el temps, és a dir, que el condensador efectivament es va degradant. Què observem en aquest cas d'aquí? Aquest cas d'aquí potser és més fàcil de veure per vosaltres. Fixeu-vos que tenim la temperatura, aquí tenim la potència que estem injectant. Sí? Fixeu-vos que la temperatura màxima és 105 graus. 105 graus és la temperatura que diu el full d'especificacions que pot suportar com a màxim el condensador. Si supereu aquesta temperatura, el sistema explota i efectivament és justament el que passava. Sí? En aquest cas d'aquí, el condensador explota. Fixeu-vos doncs, que tenim diverses regions. La que explota, un règim fins a 85 graus, que és el que ens recomana la temperatura d'operació que ens recomana el full d'especificacions del fabricant, i després, altres règims de funcionament, aquest seria el règim nominal i aquest seria el règim, diguéssim, que està més o menys forçat. Què veiem aquí? Aquí el que veiem és que quan el sistema, diguéssim, explota, és a 105 graus. I per què explota un condensador? Doncs, bàsicament, els condensadors electrolítics estan formats una capa d'alumini. Després, si tires sobre àcid bòric perquè reacciona l'alumini, i es converteixi en òxid d'alumini que farà d'aïllant, que serà el dielèctric del condensador, i després damunt una altra capa d'alumini. Aquest àcid bòric, que si tira en forma líquida, li queden una fracció líquida. I és justament l'evaporació d'aquesta fracció líquida justament que explota
l'evaporació d'aquesta fracció líquida, que fa que el vapor a pressió, a gran pressió dins de l'encapsulat, fa que l'encapsulat, diguéssim, surti disparat. Sí? O sigui, aquesta representació el que ens està indicant és que aquí tenim una transició de fase. Sí? Dins del condensador hi ha una transició de fase, que és quan el sistema esdevé explosiu. D'acord? I així també hem estudiat la degradació de condensador, la producció d'entropia dins de condensadors. Bé, després dels condensadors van venir els LEDs. Els LEDs també, i sobretot fins ara que no han estat tan, diguéssim, d'ús comú, els LEDs tendien a degradar-se amb el seu funcionament. De fet, per normativa, un LED funciona de manera correcta en tant en quant la il·luminació que produeix en un instant de temps és, com a mínim, entre el 50 i el 70%, en funció de la normativa del que us interessi a vosaltres, de la il·luminació que produïa en el moment inicial, és a dir, abans que es comencés a degradar. Sí? Doncs nosaltres vam degradar, també vam injectar corrents i tensions grans a aquests LEDs, i aleshores observeu, aquí teniu l'espectre d'intensitat lluminosa mesurat amb un espectroradiòmetre en funció de la longitud d'ona a la qual emeten els LEDs. Aquí teniu el LED nou, seria aquesta corba negra, i a mesura que el LED es va degradant, fixeu-vos que teniu un desplaçament cap a longituds d'ona superior, això ja dona un indici de degradació, la intensitat lluminosa que van produint va disminuint, fins a arribar un moment que el pic del gap que teniu inicialment s'ha desplaçat i allà ja no es veu, ja el LED ja pobre ja no produeix gens d'intensitat lluminosa. Sí? Quin és el kit de la qüestió? Per mesurar aquesta corba necessiteu o bé un espectroradiòmetre que us mesura la intensitat lluminosa en funció de la longitud d'ona, o bé necessiteu un luxímetre que us permeti mesurar la intensitat lluminosa en la banda del visible. Sí? Bé, fem el mateix que hem fet abans. Representem la potència en funció de la temperatura pel comportament del LED. Si us ho feu, veureu que teniu aquestes corbes on, curiosament, també teniu parets verticals, teniu creixements verticals, on a certes temperatures teniu increments de potència grans. Això, com hem vist amb els condensadors, ja ens havia quedat clar que eren transicions de fase. Doncs bé, aparentment sembla que dins dels LEDs també teniu transició de fase que fa que el gap, la transició directa que teniu en aquest gap passi a ser transició indirecta i, per tant, deixeu de veure de tenir il·luminació amb el LED. Si ho representeu el perfil d'il·luminació lluminosa i el compareu amb la producció d'entropia, en funció del temps, veureu que la producció d'entropia, a diferència del que passava amb les resistències dels condensadors, que era contínua, aquí presenta esglaons. Sí? I això és interessant perquè aquí tenim un sistema bastant més complex que no pas una resistència. Tenim un sistema generalment de semiconductors ternaris o quaternaris i aleshores aquí dintre d'aquests materials ternaris o quaternaris hi pot haver moltes reagrupacions associades a la degradació dels materials, a la degradació del LED pròpiament dit. Sí? O sigui que, resumint, quan vosaltres feu un test accelerat de materials, el que feu és, d'una banda, degradar energia quan la transformem en forma de calor i, d'altra, degradar el propi material. I, d'aquesta manera, amb aquests resultats, vosaltres podeu avaluar només amb mesures internes del material, fixeu-vos que aquí només esteu mesurant tensió, corrent i temperatura del propi LED, com respondrà el propi LED. Sí? Si sabreu com es comportarà, només amb mesures internes del LED. No heu d'anar a buscar la resposta externa associada a la il·luminació. Sí? Bé, ara entrem ja amb el tema de bateries. Tema de bateries, bàsicament, tots sabeu què és una bateria, tots les useu, bàsicament són dos elèctrodes on es produeix un intercanvi, si són bateries de liti, un intercanvi d'ions de liti entre un ànode de grafit i un ànode derivat del liti. Generalment amb cobalt, manganès, níquel o alumini són els materials que es fan servir més per fer elèctrodes de
de bateries, càtodes de bateries de liti. Sí? Aleshores, aquí tenim una circulació de corrent quan descarreguem la bateria i quan la carreguem, una circulació de corrent en sentit contrari que fa que els ions de liti vagin quan la descarrega en aquest sentit i en la carga cap a l'altre sentit. Bé, si voleu estudiar la degradació de bateries, perquè sabeu que les bateries, segurament algun telèfon mòbil o algun ordinador portàtil heu hagut de canviar perquè la bateria ha deixat de funcionar, es poden degradar per múltiples efectes. Aquí teniu un ànode de grafit, un càtode del material que sigui. I què pot anar malament dins d'una bateria? Doncs dins d'una bateria poden anar malament moltes coses. En l'ànode de grafit s'hi pot acumular una capa a sobre, el que es coneix com a Solid Electrolyte Interface, el SEI, que bàsicament és una capa passivant de l'elèctrode i que dificulta l'intercanvi de la mobilitat dels ions. Aquest SEI es pot anar degradant i pot afectar també a la mobilitat dels ions. També es pot dipositar de liti i es poden formar dendrites que perforin el separador que separa els dos elèctrodes i aleshores es produeixi un curtcircuit. Degut a la mobilitat dels ions de liti quan s'hi insereixen dins dels elèctrodes, es poden fer microfractures i defectes dins dels elèctrodes que també facin que es degradi molt els materials. D'acord? O sigui, i després també tot el que és el tema de contacte amb els col·lectors que extreuen els corrents cap a l'exterior o que porten els electrons per fer les reaccions electroquímiques, també es poden, diguéssim, degradar. Sí, o sigui, dins de la bateria hi ha molts mecanismes de degradació que afectaran externament el que pugueu a la resposta de la bateria. Bé, aleshores, què podem mesurar o com podem caracteritzar aquestes degradacions per evitar que passin o per buscar tecnologies que siguin més eficients? Doncs, d'una banda, podem buscar la tensió en circuit obert, que bàsicament ens descriu l'estat termodinàmic de la bateria. Per mesurar la tensió en circuit obert ho podeu fer de manera correcta, que seria fer un JIT. El problema és que aquestes mesures d'un JIT poden trigar entre un mes, mes i mig, dos mesos, si les feu adequadament. Això, clar, per mesures en temps real és pràcticament impracticable. Una altra opció és fer les mesures del pseudo-open circuit voltage, que és la mesura del potencial en circuit obert, fent càrregues i descàrregues relativament lentes. A ser partit per 25 vol dir que esteu un dia per carregar i un dia per descarregar, bàsicament, i així podeu fer una estimació de la tensió en circuit obert. Sí, aquest és, diguéssim, el que caracteritza termodinàmicament la bateria. Com associem les pèrdues? És a dir, quina és la tensió que nosaltres mesurem externament? Doncs, si termodinàmicament la bateria té aquesta tensió, externament mesurarem la tensió de la bateria, que serà aquest cell voltage d'aquí. I la diferència serà la tensió que cau dins la bateria associada a tots els processos que hem comentat abans. Tota la mobilitat d'ions de liti, tota la mobilitat de totes les reaccions electroquímiques tindran pèrdues d'energia perquè estan transformant energia. I això ho podem caracteritzar mitjançant espectres d'impedància. Aquests són els espectres d'impedància, la part real i la part imaginària, els diagrames de Nyquist de bateries. Aleshores, com modelitzeu la impedància de bateries? Doncs, bàsicament, a models elèctrics que componen resistències i sistemes de càrrega, que són equivalents de condensadors. Sí? I aquí podeu veure per què hem hagut d'estudiar com es degradaven les resistències i com es degradaven els condensadors, perquè quan nosaltres vam enviar el primer article d'entropia de bateries, ens van dir que allò ells no s'ho creien. I, per tant, vam haver d'estudiar sistemes més senzills per poder avaluar què passava dins de les bateries. Aleshores, fixeu-vos que quan una bateria es degrada, aquí tenim una bateria nova i una bateria vella, sí, la impedància canvia completament, és a dir, que tot canvia molt dins d'una bateria. I també és sensible, totes les mesures són sensibles a quin estat de càrrega estigueu mesurant. És a dir, el que mesureu, si la bateria està carregada o descarregada, serà diferent. D'acord? Aleshores, vam associar aquestes caigudes de tensió dins la bateria a diferents fenòmens irreversibles que passaven a dintre, com són efectes de concentració, caigudes de voltatge òhmic, que seria efecte Joule, la formació del SEI i després l'energia d'activació perquè es produeixi la reacció química. Ho hem comparat a diferents i a diferents cel·les noves i cel·les velles. Sí? I si això ho convertim a entropia,
si això ho convertim en entropia, hem de tenir en compte dues coses. Primer, que l'entropia dins de bateries ni pot haver un terme reversible, que és el que trobareu tots els llibres de termodinàmica, que està àmpliament estudiat, sobretot pel Rashid Yazami. Però tot el que és la degradació de bateries, dels processos de degradació, l'entropia ja no està tan estudiada. I si apliqueu justament el que hem fet fins ara de resistències i condensadors, és a dir, la caiguda de tensió dins de la bateria, que serà la sobretensió multiplicat pel corrent i serà la potència que esteu dissipant, a dins de la bateria i ho partiu per la temperatura, tindreu la producció d'entropia dins de la bateria. Sí? I aquí teniu diferents corbes que hem obtingut de producció d'entropia en funció de l'envelliment, és a dir, aquests cicles corresponen com d'envellida està la bateria, que teniu la bateria més nova, la bateria més vella, per corrents petits i per corrents grans. Corrents grans, diguéssim, són els normals de funcionament, corrents petits són quan la bateria està pràcticament en repòs, quan està, diguéssim, en stand-by. Si aquí fixeu que quan els corrents grans són grans, diguéssim, es pot discriminar bastant bé l'entropia que produeix a mesura que la bateria es va envellint per qualsevol estat de càrrega. Sí? I això, que són mesures de laboratori, després ho hem aplicat a la vida real. Vam crear una aplicació amb Android que ens mesurés la tensió de les bateries, el corrent de les bateries, la tensió de les bateries, això us ho dona Android sense massa problemes, i vam representar la producció d'entropia a mesura que els mòbils anaven funcionant. Sí? Aleshores, aquí fixeu que tenim dades amb molt més soroll que no pas a les mesures de laboratori, bàsicament perquè els mòbils es comporten de manera bastant impredictible. Aleshores, tenim mesures del juliol de 2015, la corba vermella, octubre de 2016, febrer del 2016 i maig del 2016. I aquí una cosa sorprenent que vam trobar és que el febrer es produïa més entropia que no pas el maig, que era més tard. Sí? Això primer vam pensar que era un artefacte, però en realitat ho hem associat més a les condicions meteorològiques externes, bàsicament perquè el febrer fa més fred que el mar, el maig, i aleshores tenim, diguéssim, la dependència externa de la temperatura influint dins la producció d'entropia interna del mòbil. I aquests són resultats amb els quals encara estem treballant perquè la interpretació d'aquests resultats ens està portant bastants mal de caps. I a partir d'aquestes mesures experimentals hem desenvolupat un model a partir de les equacions conegudes de producció de calor dins de bateries, de la calor reversible, la calor irreversible, la calor d'intercanvi amb l'exterior per convecció o per conducció. I amb totes aquestes equacions integrades dins del model de MATLAB, doncs hem aconseguit avaluar la producció d'entropia quan en discontinua, quan és nova, i en continua quan és vella. I veiem com la producció d'entropia va canviant d'acord amb les prediccions. Vull dir, aquestes prediccions ara les hem de fer quadrar, encara estem fent esquadrar amb els resultats experimentals. Sí, però la gràcia de tenir un model és que no només pots veure què està passant fora de la bateria, sinó que pots intuir com es comporta en cada lloc de la bateria, és a dir, en funció de la posició. Diu l'elèctrode negatiu, l'elèctrode positiu, com es comporta l'envelliment de la bateria. Sí? I bé, resumint ja tot el que us he anat presentant, bàsicament l'interès que té per mi mesurar entropia és que quan vosaltres mesureu un sistema energètic, si ho feu des d'un punt de vista energètic, mesureu l'energia que entra, l'energia que surt i amb això... Això està clar, si sabreu com d'eficient és el sistema. Ara, el kit de la qüestió és, si vosaltres voleu millorar aquest sistema i fer-lo més eficient, com ho fareu? Generalment el que es fa és prova-error, anar canviant la configuració del sistema i veure com millorar l'eficiència en funció de com canvien els paràmetres. Si vosaltres ho teniu en compte, l'entropia, sí, sabreu quin és l'intercanvi de calor reversible amb l'exterior, sabeu quines són les pèrdues amb l'exterior, sabreu quines són les produccions d'entropia que teniu a l'interior associades a cadascun dels fenòmens que passin a dintre i d'aquesta manera podreu, coneixent què està passant a dintre, podreu actuar sobre algun dels efectes que produeixen entropia en el seu interior. I un cop minimitzeu l'entropia que es produeix en el seu interior, òbviament maximitzareu l'eficiència, maximitzareu l'energia de sortida o, si voleu, maximitzareu l'exergia que podreu obtenir. Sí? Aleshores, si vosaltres sou usuaris d'un sistema energètic, treballar amb energia o amb exergia ja us va bé. Si vosaltres el que sou
treballeu amb els sistemes pròpiament dits, aleshores haureu de tenir en compte què passa dintre i, per tant, haureu de tenir en compte quines són les fonts d'entropia dins del sistema per poder maximitzar l'eficiència. I, per acabar, com ho podeu mesurar, això? Doncs, bàsicament, nosaltres hem agafat un sensor piroelèctric. Un sensor piroelèctric és un sistema que us converteix calor en variacions de tensió elèctrica. I, aleshores, submergint un sensor piroelèctric dins d'un sistema d'un líquid calent, vam veure quanta entropia mesurava aquest sensor i ho vam comparar amb la que hauria de mesurar. Sí? I fixeu-vos que aquestes cobres no són, és a dir, tampoc és que sigui un experiment amb molta resolució i molta precisió, però sí que la tendència de l'experiment, la corba negra amb la teoria, s'ajusta bastant. És de la mateixa forma i la magnitud és relativament semblant. Amb la qual cosa, millorant els sistemes d'instrumentació, doncs podreu mesurar l'entropia associada a fluxos de calor. Sí? Ja estem desenvolupant també un sistema, aquest és de contacte, n'estem mesurant un que sigui de sense contacte, per veure com podem mesurar l'entropia a distància. I finalment, aquests resultats són preliminars. Bàsicament, com que el títol de la presentació també parlava d'eficiència, uns comentaris sobre eficiència i entropia. Aquest és un resultat d'un TFG de l'última convocatòria. Vam estudiar l'eficiència d'un edifici, que ara està molt de moda maximitzar l'eficiència energètica en edificis. Aleshores, per tal d'estudiar l'eficiència, hi ha programes comercials que us avaluen el balanç energètic de la casa. I aquí teniu el balanç energètic al llarg de l'any en funció de la calor de climatització, seria això d'aquí, l'aire condicionat de l'estiu, la calor de calefacció a l'hivern en vermell, la calor d'ocupació, quanta energia aporten les persones que estan dintre la casa, la il·luminació, els equips que pugueu tindre a dintre, com nevera, ordinadors, cuines, etc. I la ventilació, és a dir, com es perd energia a través de l'intercanvi de masses d'aire per convecció amb l'exterior. I després la pèrdua a través de l'envolupant en blau i la pèrdua a través de les finestres amb gris. O sigui, el balanç energètic al llarg de l'any és zero. I això és un resultat esperat perquè, bàsicament, la temperatura que tindreu a casa en un any haurà de ser la mateixa. Sí? Que primero había que hacerme como una introducción de... Bueno, describir cuál es la capacidad de producción que tiene nuestra central o algo así. Es que empezás a hablar de... Que claro, sabemos el almacenamiento, los números de colectores, la potencia nominal... Pues a partir de estos datos tenemos que ver cuál es la capacidad de producción de nuestra central. Perdona, no te estoy... Entonces, a partir de eso, hacemos la formulación de lo que estamos haciendo ahora, de la... Perdona, em sembla que havia deixat potser el micròfon obert. Un outlier, em penso. Sí, bé, diguem? No està mantenent, si em preguntava a mi o no. No, continua. Gràcies. Aleshores, i amb això ja acabo. Quan nosaltres hem estudiat, el balanç d'energia és zero, que és el que s'espera, però el balanç d'entropia resulta que el balanç d'entropia al llarg d'un any no és zero, sinó que és positiu. I això vol dir que l'entropia acumula a la casa, acumula entropia a casa. O sigui, que la casa s'està degradant per l'intercanvi d'energia que té al llarg de l'any. Però això ja us dic que són resultats preliminars perquè ja estem encara treballant. I després també sobre eficiència, hem estudiat també com carregar una bateria. Les bateries generalment les carregueu quan connecteu al mòbil, les carregueu a corrent constant i després a tensió constant. Sí? Aleshores, quan carregueu a corrent constant i a tensió constant tindreu una certa eficiència. Nosaltres el que hem mirat és què passava si l'interval en el qual carregueu a tensió constant o a corrent constant el canviàvem. Sí? És a dir, aquí tindrem una font de corrent per carregar a corrent constant i una font de tensió per carregar a tensió constant. Aquí tenim el model de la bateria i aleshores, si això ho modelitzem en MATLAB, trobem l'eficiència de càrrega de la bateria. Sí? Aleshores, en funció de quin sigui l'interval que estiguem carregant a tensió constant o a corrent constant, l'eficiència canvia. I a mesura que la bateria envelleix, que és el que tenim aquí, amb cicles, sí? L'eficiència també va disminuint. Sí? De manera que podem avaluar en funció de com carreguem la bateria, podrem obtenir quina és l'eficiència que tenim en el procés de càrrega i de descàrrega. I això té associat també una entropia. Sí? I aleshores, avaluant quina és l'entropia que s'està generant, doncs podem trobar quin és el sistema òptim de càrrega i descàrrega que actualment encara no està ben definit
per qualsevol bateria. D'acord? I amb això acabo la presentació del que us volia comentar. Com a conclusions, bé, la primera és que si no caracteritzeu l'entropia dels vostres sistemes, fins ara, doncs, és un bon moment per començar. Per què? Doncs perquè l'entropia us permet caracteritzar l'envelliment i degradació de materials, us permet caracteritzar l'eficiència i la degradació de l'energia dins del sistema, és senzill de mesurar, sí, no té cap complicació, el que sí que és complicat és interpretar els resultats, però mesurar-ho no és complicat, i després us permet estudiar la dependència dinàmica del comportament de sistemes energètics a partir de la generació d'entropia. Sí, i amb això, moltes gràcies per l'atenció. Si teniu algun dubte, alguna qüestió, doncs ho podem comentar. Moltes gràcies, Àngel, per aquesta fantàstica presentació. Jo crec que segur que hi ha moltes preguntes, per tant, doncs, obriríem el torn, si algú vol començar. Puc començar jo i acabo d'hora, Sergi. Ja sé que soc un preguntón. Àngel, a mi m'ha encantat. Primer perquè has tocat un dels temes, els meus temes favorits, no? I de fet, us ho demostro, eh? Has començat i de seguida estic a casa, he anat a la biblioteca i he agafat aquest. El Schrödinger, és un dels... El que és la vida, el Statistical Thermodynamics, el Mente i Matèria, són, jo dic, de capçalera, però quasi. Des de fa molts anys, a més. Per què? Perquè, de fet, tot això que ens has explicat tu amb una aplicació directíssima, doncs també, com molt ben saps, és un tema quasi filosòfic que moltes vegades doncs, es planteja la gent quan comencem a parlar d'entropia. No? Jo fa bastants anys, quan ensenyava termodinàmica, a mi els estudiants, com que no entenien que era el perpetuum mobile, no li podia dir que la segona llei es diu que no es pot dir un perpetuum mobile. Aleshores, vaig trobar que la millor manera de fer-los entendre el concepte d'entropia és que no es pot fer res a cost zero. D'acord? Això potser tu també, que saps del tema, podries ajudar a passar el missatge, sobretot a la universitat, no? Que és termodinàmicament no és possible fer les coses a cost zero. Després del petit acudit aquest, una mica friqui, però si vas a la... M'ha interessat molt, de fet, la diapo, sembla que era la 25 o la 26 que tenies, en què presentaves l'estat de repòs versus l'estat de... Aquesta. De baixes tensions, que estava en repòs, la següent, crec que era. Aquesta? No, següent, tira, més endavant. Aquesta. Sí. Si entes bé, a l'esquerra tenim baixes tensions, que has dit sobre l'estat de repòs, fonamentalment. Vale. Bueno, que carrega lentament, sí. La C25 és que estàs descarregant lentament, perdó. Exacte. Sí. La de la dreta la puc entendre. Bueno, òbviament no sóc un expert, ni molt menys. Però el que no entenc és la forma, a part de que es barregen, que suposo que això deu ser potser una qüestió de resolució del sistema, no? Però, no? Pues explica-m'ho, perquè el que no entenc és la forma d'aquestes corbes. Jo tampoc. Bàsicament, a veure, en aquest cas d'aquí, és a dir, quan tu descarregues a alta velocitat, sí, la que domina és l'efecte Joule. Sí? És a dir, aquí tens la corba aquesta, aquí tens la sobretensió que tu tens. Sí? Aleshores, fixa't que a velocitats lentes, el que domina són els efectes interns de la bateria, concentració sobretot. És a dir, com estan distribuïts els ions dins de la bateria. I quan augmentes el corrent, aleshores, el que domina és la producció de calor per efecte Joule, que és aquest overvoltatge d'aquí. Sí? Aleshores, aquí tu el que tens és, el que veus sobretot és producció d'entropia degut a efecte Joule i per això tens la discriminació entre les diferents corbes. Aquí, quan ho estàs fent lentament, no tens tanta producció de calor, el que veus són tots els efectes electroquímics dins de la bateria. Sí? Aleshores, veus tots els efectes electroquímics dins de la bateria... És a dir, realment,
Entendre les bateries per complet encara no hi hem arribat. Aleshores, quins fenòmens i què passa aquí dintre? Doncs és evident que en cada estat de càrrega passen coses diferents, hi ha canvis de fase, hi ha més difusió, menys difusió, més mobilitat i aleshores per això es creuen les corbes i per això teniu pics i aquestes corbes. És a dir, la resolució del sistema és la mateixa aquí que aquí. I aquí, clarament, les coses canvien significativament. Sí, és bàsicament l'electroquímica pròpia de la bateria. Sí. Vale. Bueno, sí, així, a primera vista, el que m'havia sobtat és que hi havia pics al 60% en dues corbes i amb les altres dues. Perquè el 60%, no, perquè aquí tens un canvi de fase. Aquí tens un canvi de fase del liti quan s'intercala dins del grafit, bàsicament. I aquí no es veu perquè queda emmascarat per la calor que es produeix. Vale. Bueno, no sé, perquè això, jo, això té, potser, hi ha gent que treballa en biomimètica i precisament està interessada en veure, en reproduir mitjançant sistemes inorgànics, doncs procediments, per dir-ho així, basats en com funciona la vida, no? I aquesta és una de les principals preocupacions, no? Sí, el problema és que per entendre com funciona la vida, primer has d'entendre com funcionen aquestes equacions. Sí, és a dir, el problema que té la gent que treballa amb entropia és que passa de les equacions bàsiques a treballar amb temes molt, molt, molt complexos. I aleshores fa coses molt estranyes. Aleshores, si tu comences pas a pas, des de la resistència cap amunt, vas resolent problemes a poc. Costa molt, però a poc a poc. És a dir, jo tinc dades aquí, tinc dades biològiques per poder analitzar, però és que encara no les entenc. I aleshores, com que encara no he entès això, no puc estudiar les dades biològiques, però també tinc dades biològiques per estudiar. Jo és que m'estic deixant enganyar ara. Saps que hi ha un Biomimetic Science Institute en Barcelona? Que no ho conec. Sí, i de fet està a dos blocs de l'escola del Besòs. I el dilluns precisament he d'anar-hi perquè m'estic deixant... Bueno, és bo tenir-te com a referència perquè aquests temes surten, segur. Merci, gràcies. Per la causa. Gràcies, Ignasi. El Yuri tenia la mà aixecada. Sí, gràcies. Bé, primer, Àngel, moltes gràcies per aquest seminari, realment per a mi molt interessant, on conceptes bàsics de la termodinàmica es relacionen amb la enginyeria o ciències aplicades i realment això és molt interessant. Jo només volia preguntar unes coses bàsiques per a entendre millor el teu resultat i la interpretació. Aleshores, en els exemples que has explicat, sobretot, per exemple, de la resistència, la teva afirmació que si jo amb una resistència, diguem-ne, comuna, que s'utilitza en molts circuits, mesuro amb bona precisió el voltatge corrent i la temperatura i la potència tèrmica produïda, ahí tens la fórmula, jo puc detectar una diferència entre aquesta pàgina, entre el producte voltatge per intensitat entre T, per una banda, i la potència tèrmica que es pot mesurar, m'imagino, amb gran precisió, en un calorímetre, per exemple, potència tèrmica entre la temperatura, i aquesta diferència vosaltres atribuïu a ritme de creixement d'entropia interna. Sí. És correcte? Sí. Però jo entenc que en dispositius normals, comuns, aquesta diferència ha de ser molt petita, perquè l'enviament de resistències, tot i que existeix, però és un procés normalment molt lent, durant molts anys. Sí. Per tant, no hi ha... Amb quina precisió mesureu aquesta diferència? Perquè em sembla com experiment és molt difícil. Sí, a veure, és a dir, diguéssim que des d'un punt de vista pràctic, aquest exemple no té cap utilitat, és el que tu dius. Mm. És a dir... Mm. Aquí fixa't que nosaltres injectem de l'ordre de 4, 5, 6 watts i això et dura segons o minuts, la resistència aquesta. Sí, uh-huh. Si tu ho fas a un quart de watt, la resistència aquesta pot durar, em sembla que era, no sé si eren
1.000 anys o alguna cosa per l'estil. Era molt, molt de temps i a la resistència, en 1.000 anys, doncs, no ens hem de preocupar de com es degrada, no? El quid de la qüestió és per què nosaltres vam mesurar, per què nosaltres vam mesurar això i per què vam intentar trobar la dependència de l'entropia interna que es produïa dins d'una resistència comercial. Doncs perquè a les bateries, i és aquesta, les bateries sí que la degradació és òbvia. És a dir, no sé si has hagut de canviar mai cap mòbil per culpa de la bateria, però la degradació de les bateries és òbvia. Sí? Aleshores, una bateria sempre la modelitzes com una resistència i condensadors. Sí? Aleshores, clar, si tu dius que una si tu dius que tu modelitzes una bateria amb una resistència i aquesta resistència se't degrada, primer has de saber com es degrada una resistència. I és justament l'exemple aquest d'aquí. És a dir, hem avaluat com es degrada una resistència i després aquests resultats, aquest coneixement, l'hem aplicat a la degradació de resistències dins de bateries, que ja sí que és més obvi que la resistència pròpiament es degrada. Els efectes resistius. Aleshores, amb quina precisió? Doncs dependrà de com sigui la teva resistència del que estiguis mesurant. És a dir, amb aquesta resistència de quart de watt, doncs aquí tens watts i aquí tenies, fixa't que això estem parlant de miliwatts partit per Kelvin, és a dir, has de mesurar amb microvolts, Marcela. No, milivolts, mesurar desenes de milivolts, no, perdó, fraccions de milivolts i després corrents de... Els corrents no eren miliamperes, mesuràvem, tampoc no... Sí, no, en principi aquestes mesures es pot fer, però aleshores queda la pregunta, aquesta diferència, la raó d'existència d'aquesta diferència, i poden veure diverses, per exemple, un canvi de les propietats químiques de la resistència internes, és a dir, aquests dos termes, la part esquerra i el primer terme de la dreta, potser no quadren, no només per creixement de la entropia, però per un altres fenòmens químics o... No, és igual. M'és igual. És a dir, jo dintre del terme de degradació hi poso tots els fenòmens de degradació, bé siguin químics, o bé siguin de percolació, o bé siguin de reestructuració de la xarxa iònica, el que vulguis. Tot això ho he incorporat a dintre del terme SI. Aleshores, que tu em dius que aquest terme SI vols discriminar la part química de les reaccions químiques que hi hagi dintre de la part de dislocacions. Això és el que hem fet després amb les bateries. I amb el terme de bateries, aquí discriminem a què està associada cada calor. Sí? És a dir, quin és el fenomen de degradació que hi ha, el fenomen de producció d'entropia, que ja no de degradació, perquè l'efecte Joule produeix calor però no degrada. D'acord? Aleshores, sí, poden passar moltes coses i has de saber exactament què estàs estudiant en cada cas. Aleshores, tot el que no era tèrmic, nosaltres ho vam associar a degradació de materials, que és el que tu dius, fenòmens químics o fenòmens del que sigui, i ho vam posar dins d'aquest terme. Però jo pensava que el creixement d'entropia i el concepte en si caracteritza el caràcter no irreversible dels processos de conversió d'energia. No d'altres processos mecànics o químics que hi poden passar. No, però és que un procés de degradació material, és a dir, tu per produir una dislocació, per exemple, necessites energia. I aleshores, aquesta energia que tu introdueixes dins del sistema produeix la dislocació mecànica. Sí? És que el problema és perquè aquí has de tractar el sistema com un sistema obert. Aleshores, quan tu tens un sistema obert, l'equació d'entropia és el terme de treball, el terme de calor, més el terme de variació de potencial químic per variació de concentració. És justament aquest terme. Vale. En aquest terme tens un sumatori de processos i els expliques tots. Molt bé. Gràcies. I si em permeteu, una altra pregunta més curta. En la pàgina de generació d'entropia, cap al final de la teva presentació, tu vas mostrar aquelles corbes de comportament d'entropia en funció d'alguns paràmetres i en alguns intervals la entropia baixava en lloc de créixer. Això com hem d'entendre? Per exemple, aquí... Perquè... Quina aquesta? Per exemple, sí. Però és que aquí el que baixa, això és la generació d'entropia.
És el punt. Sí, ara és, veig. Aquest punt és la generació d'entropia, que és a quina velocitat s'està produint l'entropia. No, de moment encara no hem aconseguit viure la segona llei, encara no. Vale. Molt bé, gràcies. Això és tot. Gràcies, Yuri. Aquest debat podria ser molt llarg i podríem continuar bastanta estona. I per no llegar-lo més, deixeu-me fer una última pregunta, ja que tinc la potestat del moderador. I és com has tingut en compte la variació de temperatura, perquè al final no, l'entropia és, o el canvi d'entropia seria l'integral del calor intercanviat dividit per la temperatura. I per tant, si la emissió o absorció de color depèn de la temperatura, és a dir, no tens una constant. És a dir, i en el teu procés, les resistències, els condensadors, les bateries, durant el seu procés de funcionament estàndard, la temperatura canvia i hem vist que canviaven, hi havia augments de 100, 200 graus. Aquest canvi de temperatura el teniu en compte? O es pot tenir en compte d'alguna manera? O és... No, clar, sí. Nosaltres mesurem la temperatura de manera contínua amb un sensor de temperatura. I aleshores, a cada instant de temps, és a dir, les corbes aquestes... Per tant, realment no esteu mesurant canvis d'entropia, sinó esteu mesurant entropia en cada temperatura, per dir-ho d'alguna manera. A veure, un moment. Aquí mesurem la potència, això és tensió per corrent. Sí? Aleshores, potència té dimensions de calor partit per temps. Correcte. I això ho dividim per la temperatura, en cada instant de temps mesurada amb un sensor de temperatura instantània, sí? El que tenim és la producció d'entropia, que és la variació d'entropia respecte al temps, perquè aquí tenim potència. Si aquí tinguéssim calor, aleshores tenim mesurant la variació d'entropia total. Sí? Però com que estem mesurant, en l'electrònica mesures tensió i corrent, doncs mesurem la generació respecte al temps d'entropia. Vale, sí, correcte. No ho havia entès del tot bé. Sí? Aleshores, per trobar l'entropia, hauríem d'integrar aquesta corba. Vale, perfecte. I ja que estem, ràpidament, heu pensat de comercialitzar el vostre sensor? El nostre sensor, sí, ho vam pensar. Vam fer una patent, vam escriure a diverses empreses, ens van dir que si no els hi posàvem un llacet, doncs que no estaven interessades en ella. I el problema d'aquest sensor és que és un sensor per mesurar entropia. I no hi ha ningú al món que estigui interessat en mesurar entropia. Per tant, no, diguéssim que no té cap interès. Bàsicament. És a dir, ara. La gent compra sensors quan té interès per fer-los servir. Si tu vols mesurar temperatura, et compres un sensor de temperatura. Però quanta gent hi ha al món que mesura entropia? Ningú. Aleshores, per què vols un sensor d'entropia? Bàsicament. Sí que ho vam provar, però és a dir, ens vam trobar amb aquestes respostes. I tu dius, vale, doncs adéu. Molt bé. És tot molt divertit, això, l'entropia. Sí. Doncs, moltes gràcies, Àngel. Ha sigut fantàstic tenir-te aquí. I ara, doncs, no sé, Ignasi, suposo que per acabar de fer la clausura dels seminaris, doncs donem la paraula a la Clàudia, no? Efectivament. Doctora Grossi, moltes gràcies. Hola, bon dia a tothom. Bé, l'Ignasi m'ha demanat de tancar aquest cicle de seminari. Com sabeu, l'INTE té dos grans línies d'investigació. Una que és la més històrica, que està centrada en el tema de radioprotecció del públic general, dels treballadors, tant de la radiació ionitzant natural com de l'artificial, i tota una part involucrada amb la recerca que ajuda a la producció d'energies de diferents tipus d'energia. El cicle de seminari que hem organitzat aquest any tenia com missió principal monitoritzar una mica els grups més grans i que estaven fent recerca sobre energia a la nostra universitat. La idea era celebrar d'aquesta manera tant l'aniversari del nostre institut com de la universitat i també creant ponts amb grup de recerca per futures col·laboracions i nous projectes.
I avui he tingut també el Consell d'Institut, on una de les coses més clares és la necessitat que aquestes dues línies d'alguna manera es junten, no? Que hi hagi un pont també entre els membres de l'INTE que ara estan físicament una mica separats per la Diagonal. I encara que arribi el tram, que ens juntarà, he preparat una sorpresa que l'he preparat ara, perquè semblava que tothom volia una sorpresa. Llavors, compartiré la pantalla només per felicitar des del COMS a tothom i recordar que encara que fem a vegades recerca que no semblen compatible, però sí que... Bueno, no sé si lo veu. Això, que tots som INTE i que les fotos són les fotos de la campanya que hem fet al Twitter, que ha sigut superxula i han participat els diferents grups de recerca, fins i tot antics PhD students que ara estan a Canadà. I res, i esperem que... Ah, i una altra cosa. També estem fent un esforç perquè pensem que també l'art és important per divulgar la ciència. En passat hem fet algunes activitats d'art a l'institut com divulgació interna i el pròxim any volem incentivar la divulgació externa utilitzant l'art com a eina per explicar la nostra recerca. Així que stay tuned. I és tot. Gràcies i bona festa a tothom. Moltes gràcies, Clàudia. Bones festes. Igualment. Adéu. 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 Gràcies. Bones festes. Fantàstic. Això de la sorpresa ha estat una sorpresa. Sí, sí, és que l'he fet ara. Ha sigut com... Una hora i pico l'hem sorprès dient que ens havia de donar una sorpresa. Sí. Però com, no estaves escoltant la conferència? Estaves fent això o què? Exacte, mentre escoltava, feia dues coses, que les dones són multitasking, Jordi. Oh, molt bé, molt bé. Bueno, felicitats a tothom. Adéu. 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 Adéu.